fer una copa? Ah, per mi sí. I a tu et ve de gust anar a prendre alguna cosa? No ho sé, és que és molt tard i demà m'he de llevar d'hora. No, dona, només és una estona, una copa i prou. Així què, veniu o no? Sí, sí, ja venim. Ei, hola. Què hi ha? M'estic arreglant per aquesta nit. És que aquesta nit tinc una cita amb l'Anna. Ahir la vaig convidar a sopar i em va dir que sí. Digui? Ah, hola, Anna. Què hi ha? Ja estàs a punt? Que no pots, però... La teva àvia? Que l'han hagut d'internar? Sí, és clar, ja ho entenc. No, no, és que no ho sabia que tenies una àvia. Ah, una tiàvia. Sí, és clar, si viu sola, pobreta... Bé, és igual, no té importància. Sí, sí, a mi també em sap greu, però què hi farem? Bona nit, Anna. Que es millori la teva àvia. Per avui, prou estudiar. Anem a prendre una copa? Ui, sí! Bona idea. Sí, sí, anem-hi. Vosaltres no veniu? Jo estic molt cansada, me'n vaig a casa. Jo també me'n vaig, és molt tard. I tu, Anna, tampoc no vens? No, ho sento. Jo me'n vaig a dormir. És que no em trobo gaire bé. T'acompanyo amb el cotxe? Has vingut amb cotxe? Doncs sí, gràcies. I així què? No ve ningú més a prendre una copa? És igual, home. I anirem tu i jo sols. Veniu a prendre una copa? Jo sí que vinc. Jo no hi vinc. Me'n vaig a casa. Jo també me'n vaig. Vinc amb tu. Hi anem? Sí, anem-hi. Anar a... I va. En ve. Venir de. Vaig a comprar-me unes sabates. Doncs vinc amb tu. Jo també me'n vull comprar unes. I tu, Esther, que vens? No, jo me'n vaig, que tinc molta feina. Bé, adéu. Adéu. Adéu, adéu, adéu. Realment estàs tan cansada? Per què m'ho preguntes? Per què podríem anar a sopar? Vols dir? És que demà m'he de llevar molt d'hora i... Però bé, deus haver de sopar, no? Home, sí, però... Podríem anar a sopar a un restaurant, a l'aire lliure. Home, fa tant temps que no vaig a sopar fora. No et ve de gust un plat de marisc i una ampolla de vi blanc ben fresquet? Oh, i tant, si em ve de gust. Perfecte. Doncs apa, som-hi. Podríem anar a sopar. Podríem anar a sopar. Et ve de gust anar a sopar? Et ve de gust anar a sopar? I ara què he de fer, jo? Ja m'he mudat. Ja he encarregat la taula al restaurant. I, a més, no tinc res per sopar. I sopar tot sol en un restaurant no em ve gens de gust. Ja està. La glòria. A veure si tinc més sort. Glòria? Ah, que no hi és.
ha hagut d'anar a una reunió. No, no, no cal. No té importància. Passi-ho bé. Núria? Sóc jo, en Carles. Escolta, no et ve pas de gust anar a sopar aquest vespre? Ah, que ja ets al llit. Perdona, em sap greu haver-te despertat. Ah, que no dormies. Que no trobes bé. Ah, molt bé. Ah, doncs així... I així? A tu t'agraden les noies que porten ulleres? Bé, sí, depèn. Perdona un moment, el telèfon. Digui. Hola, Jaume. Sóc en Carles. Ah, hola, Carles. Què hi ha? No, res. És que fa un moment pensava... Caram, i en Jaume? Fa temps que no el veus. I he decidit trucar-te per si tenies ganes de sortir. Ah, sí? Quan? Aquest vespre mateix, si vols. Podríem anar a sopar en un bon restaurant. Et ve de gust? I és molt greu. Però, Jaume, què et passa? Que no et trobes bé? Ara mateix vinc cap a casa teva. Espera't aquí, no et moguis. Ho sento, Adela, però me n'he d'anar ara mateix. Un amic meu ha tingut un accident i l'he d'anar a veure. Em sap greu deixar-te, però tu ja ho comprens, oi? I tant. Quin greu que em sap. Ara que començàvem a estar tan bé. Vols que t'acompanyi? No, no, no et preocupis. Ja agafaré un taxi. Ho sento. Ho sento. Em sap molt greu. Em sap molt greu. Ja era hora, eh? Ho sento. Em sap molt greu. Però aquells volien anar a fer una copa i he hagut de dir que me n'anava a dormir. Però només per això arribes una hora tard? És que després he hagut de passar per casa per canviar-me. Bé, és igual. No en parlem més. Què et ve de gust per sopar? He hagut de passar per casa. He hagut de passar per casa. Perdoneu que arribem tard, però no hi havia manera de trobar aparcament. Hem hagut de fer no sé quantes voltes i finalment hem hagut de deixar el cotxe al pàrquing. De debò, que ens sap molt greu. I ara, si no té cap importància, seieu, seieu, sisplau. Sí. I doncs, què expliqueu de nou? Què? Ja és aquí. Com és que no entra? Espera a la saleta de reunions. No és el que vostè ha dit. Quan arribin els altres. Animal! Tu! Vine aquí. Res de nervis. Us ve de gust prendre alguna cosa? Bona idea. Passa de l'hora. Millor. Bé, ha arribat el moment.
Anem-hi. Recorda que jo no vinc amb tu, me'n vaig al garatge. Te'n sortiràs, segur. Tens por? Ui, jo por? Una mica. Jo també una mica. Quan hagi passat tot, podríem celebrar-ho. D'acord. Només falta que hagi passat. Un altre. Déu meu, pobra Núria. Ja era hora. Recordeu, no vull cap equivocació. Vinga, som-hi. Passa. Hola. Sou dels que us feu esperar, oi? Em sap molt greu. Un embús de circulació, sap? És que hi havia tanta cua de cotxes que hem hagut de fer molta volta. Ho sento. No et facis el graciós o te'n penediràs. Tu calla. No en parlem més. Els documents. No són els de veritat, només una fotocòpia. Sí. És això. I els calés? Què? Perfecte. Espera, espera. Has vingut només amb unes fotocòpies. De moment, d'aquí te'n vas amb les mans buides. Anirem a fer un vol i després tornarem a parlar. Molt bé. Però abans em tornaràs la pistola que et vas quedar. Vols dir? Ho sento, però no la porto. No sents el que et diuen? Amb els meus homes no hi valen excuses. I la pistola és d'ells. He dit que no la tinc. Repasseu-ho. No em toqueu. Si voleu els documents, més val que ens n'anem com a bons amics i sense amenaces. Torna la pistola i serà la millor demostració d'amistat. Aquí hi ha una finestra. Tireu les vostres, jo tiraré la meva. Tot sense armes. Això sí que serà una bona demostració d'amistat. Prou comèdia. Aquesta pistola. No! Hola, Anna. Em pensava que te n'anaves a dormir. No estaves tan cansada? Oh, és que... Anna! I aquesta és la teva tia àvia? Jo que em pensava que era veritat. Però, Jaume, què hi fas tu aquí?